Aquest setembre ha estat molt actiu esportivament parlant a Sant Cebrià de Vallalta. Des de l'Ajuntament s'han promogut dues sortides populars anuals on ja van per les novenes que realitzen i es converteixen en tota una festa amb èxit de participants del poble i dels voltants. A l'estar ubicat Sant Cebrià en una zona muntanyosa, els esports que els hi van millor són on l'entorn natural sigui protagonista. Aquest mes, dues sortides esportives han animat Sant Cebrià de Vallalta. El diumenge 6 va ser la novena pedalada popular, on per primer cop ajudaven a l'organització l'entitat Jabalí Bikers. S'ha notat molt a l'hora que els participants poguessin preparar-se l'itinerari i guanyar temps a l'hora de la veritat. Van haver dues modalitats, una més popular de 15 quilòmetres i una altra de 25, més tècnica, amb corriols i pujades més fortes. Van participar 270 ciclistes. El diumenge següent, 13 de setembre, va haver la novena marxa popular que es podia fer corrents o caminant durant 12 quilòmetres amb 200 participants. A les dues activitats van donar trofeus als tres primers de les categories masculines i femenines, en adults, veterans, cadets i infantils. El primer home en arribar a la marxa va ser José Luis Nieto amb 52 minuts i la primera dona, Beatriz Domínguez, amb un temps d'1 hora 20. L'organització agraeix molt la col·laboració dels sponsors i les entitats esportives del poble que van volcar tot el seu interès en aquests actes i que esperen repeteixin en futures sortides.